Bé, bon dia. En aquest mes de desembre, des dels diferents grups municipals, hem presentat diverses mocions, declaracions institucionals, que totes elles han sigut aprovades, si no en la seva unanimitat, per una gran àmplia majoria d'aquest consistori de grups. Des d'en Comú Podem Mataró, aquest mes, hem presentat una declaració institucional per instar el govern d'Espanya que d'alguna manera entomi la derogació de la reforma laboral i que amb tanta fermesa ha estat defensant la ministra de Treball, Yolanda Díaz. Posem d'antecedents la següent qüestió. La crisi econòmica de la passada dècada va ser aprofitada per al Partit Popular per imposar polítiques de regularitzacions de les relacions laborals i d'habilitació de la negociació col·lectiva. Els autors i els beneficiaris de la reforma laboral del PP van aprofitar la crisi per capgirar com un mitjó el nostre mercat de treball i passar així d'un mercat laboral regular a la desregularització i a la llei del més fort. Com sempre, és la llei de l'empresa. Aquesta declaració institucional que hem presentat des d'en Comú Podem Mataró i que ha sigut aprovada a la Junta de Portaveus amb la votació favorable del PSC i d'Esquerra Republicana, pretén proposar una nova llei del mercat de treball que recuperi els drets laborals i derogui el conjunt de les normes que el PP va imposar de manera unilateral i que han ocasionat retallades de drets i empobriment de la majoria dels treballadors i treballadores. Pretén, per una banda, substituir aquestes normes per una llei de treball digna i per un nou estatut del treballador i treballadora acordat tot en l'àmbit social com en l'àmbit polític. Estarem d'acord que tant necessitem una llei i un nou estat dels treballadors i treballadores que reforci la negociació col·lectiva i millori les condicions de treball, que simplifiquin els contractes i assegurin que els temporals siguin per ocupacions i els contractes a temps parcials per ocupacions a temps parcials, sense fraus i sense explotació, i s'elevi progressivament els salaris mínims com el Ministeri de Treball, com he dit al principi, està fent i està treballant de valent. En definitiva, aquesta moció, des d'en Comú Podem Mataró, el que demanem simplement és que es compleixi el pacte de governs de l'Estat entre els partits socialistes i Unidas Podemos i es comprometi d'una vegada per totes a tirar endavant aquesta derogació de la reforma que va fer el Partit Popular. En relació a les diferents declaracions que també s'han presentat i s'han aprovat, dir, per exemple, que per la declaració que ha presentat Ciutadans vers l'eliminació de la violència internacional contra les dones, dir que l'hem aprovat des del nostre grup municipal, també dir que segurament no és el llenguatge que haguéssim utilitzat nosaltres, hi ha moltes qüestions o paràgrafs que podíem haver d'alguna manera entrar a debatre, com per exemple diu que en España es un gran país para las mujeres, ¿no? Esto debemos de ponerlo en cuestión en relación a que día tras día o cada 25N, por desgracia, tenemos que seguir anunciando la muerte de mujeres en manos de violencias machistas, pero también es un paso en el sentido de, contra más grupos parlamentarios, municipales o del propio Parlamento nos unamos en aras a un futuro entre la igualdad y la justicia social para erradicar las violencias machistas en nuestra sociedad, todo será bienvenido. Es por eso que nuestro grupo municipal ha dado su voto favorable. También nos gustaría ver al grupo parlamentario, al grupo municipal de Ciudadanos, cómo se suma en este camino para erradicar las violencias machistas de cualquier índole, llámale vicaria, llámale económica. En la ley también propuesta de, por ejemplo, en el solo sí es sí, en la aprobación del plan de corresponsabilidad, en el anteproyecto para la igualdad real y efectiva entre las personas trans y la garantía de los derechos de las personas LGTBI, o, si más no, en la Ley Orgánica Integral de la Libertad Sexual. O también un ejemplo podría dar lugar a estos presupuestos que el Estado, con una partida histórica en políticas de igualdad que supera los 500.000 millones de euros para poder hacer efectiva cada una de las leyes que están llevando a cabo por este futuro en aras a la igualdad y la justicia social.
Por otro lado, también decir que en cuanto a la declaración del PSC, totalmente de acuerdo, ¿no? Todo el mundo sabemos y son reivindicaciones históricas de nuestro, no solo desde esta ciudad, sino por todos los grupos municipales que han ido pasando, ¿no? La reivindicación al Gobierno de la Generalitat por su no inversión en políticas de diferentes índoles en nuestra ciudad, pero también consideramos que no solo a nivel de lo que es este debate presupuestario para este 2022, reivindicando las insignias, que nosotros también nos sumamos, reivindicando los diferentes centros escolares como Curuminas o los diferentes CAP, sino creo que también se dejan en el tintero y nosotros reivindicamos mucho más allá, ¿no? Como por ejemplo la ampliación del hospital, ¿no? O por ejemplo una ley integral de barris, ¿no? Donde ponga el foco ahora en toda la degradación de nuestros barrios en relación a la rehabilitación y la transformación de los mismos. Votamos favorablemente, como no, pero reivindicamos y sumamos a ese listado de cosas muchas más inversiones que nuestra ciudad nos hace tanta falta. Y por el otro lado, también decir que nuestro grupo municipal ha aprobado, también ha dado el voto favorable, como no podía ser tampoco de otra manera, a la declaració presentada per Esquerra Republicana. No? És a dir, és cert, no?, que és un tema molt recurrent en els últims anys, el tema de l'impost de la plusvàlua, que de manera reiterada des dels jutjats, no?, des de la justícia, ja definitivament ens han dit que no era el modus operandi. Però també és cert que aquest tema no només ens deixa les administracions locals, les administracions més properes a la ciutadania, al que realment posen al servei, serveis públics pels mateixos de manera directa. Jo crec que és un tema més enllà de parlar de l'impost de la plusvàlua, que sí que li reclamem aquestes descompensacions econòmiques per poder, diguem-ne, sobreviure a les finances municipals, sinó això també s'ha de posar sobre la taula i jo crec que és un tema molt reivindicat per les administracions locals, que ho necessitem, per les federacions de municipi, tot el tema de la hisenda local. Per tant, jo crec que tant el govern de l'Estat com el govern de la Generalitat, per posar sobre la taula el tema de quina manera entomem tot el tema de les hisendes locals i a la Generalitat de Catalunya tot el tema de la llei de finançament dels ens locals. Així que en Comú Podem Mataró aquest mes ha donat el positiu de totes i cadascuna de les declaracions per al bé d'aquesta ciutadania. Sí, bueno, ha sigut una... Sí. No només a nivell de grup municipal, ha sigut una proposta presentada per tots els grups municipals de manera unànime. No sé si ara tindrem la presentació des de la institució per fer aquesta... Al final la impulsem pel dia 3? Doncs, i tant, des del nostre grup municipal, no només apoyamos su reivindicación, sino también consideramos y la hacemos nuestra a la hora de impulsar y estar al lado de todos aquellos que luchan por una inclusión.